única cistella que ha arrencat Tito Sevilla, una cistella triple. Prova Epi el llançament de dos punts, cistella d'Epi. Ara la pilota Costa. I val la cistella d'Epi. Efectivament, Rigas ho ha indicat, 5 i només n'ha aconseguit una de cistella. Torna un altre cop, Epi, ara sí, ara sí. Epi ha aconseguit una cistella triple, són 6 punts que du ja. L'àrbitre principal. Epi, prova de 3, molt bé Epi. És la segona cistella triple de Barcelona en els rebots defensius. Torna a provar el llançament triple Epi. Epi no perdona el Barcelona, que amb un resultat favorable, circumstància que ha d'influir la moral dels dos equips a favor del Barcelona i en contra dels jugadors del Llemotges, quan Epi aconsegueix aquesta segona part, primer triple també de Zacurí, jugador que fins ara està irregular, tal i com va passar en el partit d'anada. Esperem que la sortida del Llemotges no sigui tan efectiva com en la primera part. De moment, Epi es fa el Barcelona, 42-46, recupera la pilota del Barcelona. Llançament triple d'Epi, i Epi no perdona. 22 punts porta Epi ja, que el vella de 3 punts que intentava Thompson, molt malament Thompson, contraatac del Barcelona. Molt bé l'assistència de Costa per Epi, cistella triple d'Epi i el Barcelona que se'n va. Ha tornat a fallar Brian, ha recuperat Trumbo. Prova de 3 Epi, ha estat objecte de falta personal però ha entrat la cistella d'Epi. És increïble, 6 llançaments de 6-25 consecutius ha aconseguit